Aire Europa patrocina els esports. Molt bé, però com es fa avui l'actualitat esportiva parlant dels dos equips de la segona divisió B? A manca de 4 partits per finalitzar el campionat, ja amb vostès, avui és dimarts, sempre serà la jornada de descans per al Real Mallorca i per l'Atlètic Baleares, el Mallorca pendent del que pugui passar aquest cap de setmana, perquè segons els resultats, ho hem comentat al llarg d'aquests darrers dies, podria ser ja matemàticament campió del grup i esperar ja a veure quin serà el rival que li toqui en sort per disputar el playoff. I el Baleares, segons el resultat, podria sortir fins i tot de la zona de promoció. Doncs bé, ahir Manitz, el tècnic del Baleares, va ser el nostre convidat a l'edició de Fora de Joc. Un Manitz que va ser molt sincer i va deixar ben clar una cosa, que guanyar o marcar 3 gols a l'Ontinyent li va donar confiança i seguretat. Yo creo que no fueron más porque, entre otras cosas, primero porque nos anuló uno injustamente, el cuarto. Y porque la situación que estamos hizo que cuando nos hicieron un gol, nos olvidáramos del espectáculo, cerramos el partido, nos olvidamos de jugar al fútbol y lo único que quería era defender el botín que tenía, que para nosotros es, en este momento es primordial. Con 3-0 seguro que hubiéramos hecho mucho más goles, hubiéramos intentado muchas más cosas, corrido riesgos y hubiera habido más goles. No sé si a favor o en contra, pero en el contexto en que estamos no... També el tècnic de l'Atlètic Baleares va parlar de la situació actual. Què ha de fer el Baleares per sortir d'aquesta zona de descens? D'això en parlava. Estamos bien, estamos estudiando, estamos preparados para los siguientes exámenes, pero esto no podemos relajarnos. Bueno, yo creo que cuando la gente dice ahora no vais a tener un exceso de confianza, joder. Tan tonto no somos. Estamos el cuarto, por el quinto por la cola. A un punto de tercero por la cola. Estamos ahí, en el lío entre la liguilla de los malos. Solo que con buenas sensaciones, porque los últimos resultados han sido muy buenos y eso nos hace, pues, además como en el infierno ya hemos estado. Bones sensacions té Manitz. És curiós perquè ara hi va estar, abans d'entrar en el plató, escoltant la tertúlia que parlaven de la situació actual de l'equip mallorquinista. I va deixar ben clar que el Real Mallorca, de què s'han de queixar, si de muntes líder i líder indiscutible. Com veu el Real Mallorca? A mí, yo lo que leo y lo que escucho y se está criticando, y no lo conozco demasiado, porque yo contra Mallorca no me ha tocado jugar este año, ¿no? Pero es un equipo igual, primero, y con una ventaja, y que esté cuestionado, quizá la culpa es de ellos por haberles enseñado demasiado, haber creado demasiadas expectativas a la afición. Si hubiera empezado mal y hubiera llegado a esta situación ahora sería maravilloso. Resulta que parece que vas a arrasar y aquí nadie arrasa. Aquí nadie arrasa i la segona divisió B és una segona molt, però que molt difícil. Deixem el futbol i anem a parlar del bàsquet. L'Urbia Voleibol ha fet una excel·lent campanya. Arribar fins a lo darrer intentava lluitar per aconseguir el títol, però l'Almeria el va eliminar. Ara han de començar a preparar la propera temporada. Però Mallorca Esports i aquest espai informatiu de Canal 4 dona la següent notícia. Qui va pagar? L'entrenador i els 2 jugadors més importants del voleibol, i també el cànon d'inscripció per aquesta temporada, va ser Damià Seguí. Damià Seguí es va retirar, però va deixar tancat l'inscripció, el cànon d'inscripció, la paga de l'entrenador i els 2 millors jugadors de l'Urbia de voleibol. Ara s'han de seure, Urbia és el patrocinador, i veurem quina serà l'aportació que faran els espònsors, i després si hi haurà o no haurà de minvar les quantitats que rebien els jugadors de l'Urbia voleibol, que, torno a repetir, ha fet una excel·lent campanya. Però notícies que Damià Seguí, a pesar de deixar l'equip, va continuar pagant, el més important, perquè l'equip enguany hagués fet una realitat, que era proclamar-se campió de Lliga. No ha pogut ser, però se van conformar amb aquesta plaça de play-off pel títol que va quedar eliminat. Comença Roland, bueno, Roland Garros no, Roland Garros queda molt encara. Comença Monte Carlo, Rafa Nadal ja es troba a Monte Carlo, ja està preparant el primer partit que jugarà demà dimecres, i després saben vostès que ve Godó, ve Roma, i després ja se va en Roland Garros. Però ens centrem a Mònaco. Comença, idò, el partit de Mònaco, comença ja la terra batuda per Rafa Nadal. Rafael Nadal debutarà demà en el Master 1000 de Monte Carlo. El manacorí ho farà a les 11 del matí. Enfront li espera el número 58 del món, l'esloven Aljak Vidin, que ahir es va desfer del bosni Mirac Basic.
Nascut fa 28 anys a Ljubljana, aquesta és la segona participació del proper escoi de Nadal en el torneig del Principat. No cal oblidar que els dos es varen veure les cares en el mateix escenari a l'edició de 2016. En aquella ocasió, el mallorquí aconseguí la victòria per un doble 6-3. Sense títols a l'ATP, el balcànic compta en 14 tornejos de categoria Challenger en el seu palmarès. Enguany, el seu millor paper va tenir lloc a l'Argentina, on Vidin fou subcampió, perdent la final davant Dominic Thiem. En aquest 2018 porta de 8 partits jugats, 12 d'ells acabaren al seu favor. També cal tenir en compte que la temporada passada va ser finalista a Budapest i Chennai, Índia. Deixem el tenis i anem a parlar de les ajudes que donarà el govern balear en els equips més representatius de les Illes Balears que no són societat anònima. La Conselleria de Cultura, Participació i Esports del govern balear ha signat un conveni de patrocini en tres clubs de Liga: Palam, del Palma Futsal, l'Úlvia Volei Palma i l'Iberostal Palma. L'acord, duit a terme per la Fundació per a l'Esport Balear, s'efectua amb equips que no siguin societats anònimes esportives, que participin en lligues de màxima categoria estatal no professionals amb esports col·lectius olímpics. L'objectiu és promocionar l'imatge de les Illes, del govern i de la Fundació. En total, seran 8 els equips balears beneficiats amb aquesta aportació en concepte de patrocini. Del mallorquins, l'Urbia en rebrà 40.000, l'Iberostal 45.000 i el futsal 50.000. Cal tenir en compte que les quantitats corresponen a un estudi damunt l'impacte mediàtic de cada un dels clubs. A més, el govern també donarà suport a 4 conjunts ibicencs: Penya Deportiva Santa Eulàlia, Balonmano Puig d'en Valls, Club Voleibol Ibiza i Societat Deportiva Formentera. Una llista a la que s'afegirà en breu la Barca Menorca. Bueno, pues això és tot perquè fa referència avui als esports. Recorden que més actualitat esportiva en el diari digital Mallorca Esports. I ara, com sempre, els dimarts arriba el debat polític amb la Maria Puigros. Gràcies, adeu-siau, bona nit i fins demà. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta.